Vale, yo estoy cojona. Que yo estoy pensando, ¿eh? Es que siempre te digo mola, que pa, siempre lo explicas un montón. Ah, ya, por favor. Hemos pesado. Salame. Salame. Cálmate. Estoy muy calmada, ¿eh? Tienes calma, ¿eh? Ah, que espera, espera, espera. Pel camí, ¿qué? ¿Qué es el rave? ¿Tens un mando connectat? Fine. Com? Fine. Ah! Tens un mando connectat o no? Nine. Pues llavors... Tu que és nine? Vols haver rave? Vale, va, vaig a fer amb una mà una cosa i amb una altra mà l'altra, va. Va. Intentaré. Ets no menys ràpid? Què estàs fent? No sé, va sol això. Sense mi no pots no fer res. Sí. Semblaves tonto allà, tot sol, en plan... Era molt estúpid, lo meu. Molt de monger. Uau, com es pari. Per què? Perquè sempre passa igual. Ah. Amigos! You need to unravel the secrets of the smaller towers. Uno! Freaking dumps. Here's a thought. Why don't you just let us in the tall clock tower straight away? Yeah, we need to get back to our real bodies as soon as possible. Don't stress me. Time is an illusion. There's only now. Yeah. Can't you feel it? There's nothing else than now. Everything happens now, now. Now, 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 now. Can you feel it? Oh, yeah. I can feel it. You are very annoying. Right now. Now. Hey, Book! What's that strange fear over there? Yeah! That, my friends, you have to figure out yourself! We are not his friends. Hey, Cody, I've got an idea. Maybe we can use those birds. Oof. Okay. Okay. What happened to say oof? What happened? No, all of those birds. Pretty. Ay, Dios. Yes. Què vol dir desmuntar? Impulsa ràpid o mayúscula? Mayúscula és el shift, eh? I el shift? Sí. Fes espai, fes espai, per pujar. Fes espai. Vale. Volia comprovar això. No sé on hem d'anar. Hem d'anar en una de les puntes. Jo estic anant a la de la dreta. Ah, hauries de venir tu també, a la dreta. Ets? Què soc? Vale, m'acabo d'estampar. Baixa fins a baix de tot? No, no, tira una mica endavant, Tania. Posa't aquí, baixes amb control? Control? Hola? Sí. I quan estiguis tocant a terra, apretes la Q i baixes. Perdona, és que no estic acostumada a volar. Soc una mica torpa. Sí, una miqueta. Una mica torpa. Una mica torpa, sí que ets, eh? No estic al meu hàbitat natural. Creepy cavern. Creepy crabby. We have to solve the puzzles first. As safe as possible. You sound so enthusiastic. Oh yeah, those symbols look so intriguing. They are. Vale. Looks like we can slam these in. Que t'ha de fer alguna cosa. Slam these in? Ah. Ja, però... Tens que haurà de fer amb algun ordre? Sí, espera, que allà hi ha alguna cosa que... Vine, no, no tornis enrere, xata. Ah, no estàs aquí, vale. Estic per aquí, pel camí de l'esquerra. Vai. Que estic obrint una mena de pont. Passa. De pont d'Avinyó. Que faig allò de la cosa aquella, no? El clon o algo. No pots fer res, oi, aquí? Pues torna. Que vol deixar en un... No. O sigui, quan tu muntes el... No es mou mai. Hem de fer el puzzle aquest. Que es mou? Sí.
Però no, pues deixo el clon o algo. Deixo un clon aquí, mira. Vale. Deixo un clon aquí. Ah, vale. No, no, aquí no, al revés, al revés, al revés. Bueno. Deixa-lo davant la porta. No, perquè davant la porta és quan s'obre. Sí, ja, no, però... davant la porta és quan es tanca. Posa, mira, posa el... una... fes-me el cas. Posa el clon aquí. Vale, ara allunya't. I quan estigui totalment oberta, passes el clon i corres. Aquests tan intel·ligents. Corre, corre, corre. Vale. No, calia córrer tant. What now? I ara... ah, m'has de guiar. Els símbols que hi ha són els mateixos símbols que tinc jo. A damunt de cada rellotge hi ha un símbol. Vale. Ah, d'ahir les hores. Suposo... no sé. No, tu ho entens, a veure. A veure és l'ordre, segurament. Sí, però mira'ls tots. Me les... no, o sigui... ah, vale. Sí, els hem de dir per ordre, aviam. El primer és la una, que és l'abella. L'abella, vale. Abella, ocell. Vale. Ocell. Gat. Vale. Gos. No, la lluna, són les cinc. Gos. Gos. La lluna són les cinc. Ah, vale. Lluna. Gos. Gos. I sol. I sol. A mi m'havies sent enganyat, oi? Ara, ara, ara. Ja s'ha obert. Sí. Eh? A llocs diferents. No, has de venir cap aquí. Ja torno a fer el retreçat. I ara tornarem a estar dalt, suposo, i tornarem a veure uns pàjaros o algo. Sí que són pàjaros. Què és això? Què és això? Què és això? Luciérnagas. Semblen, no? Mal rotllo. Però xungues. Ara hauràs de masteritzar la teva habilitat de volar. Nein. Yes. Nein, bitte. For shitting. Vale. Hem de fer que les coses aquestes xoquin, jo crec. Hem de fer que xoqui què? Que xoqui... que jo crec que han de fer... no ho sé. Ah, no, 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 que xoquin contra la torre aquesta d'aquí davant. Hòstia, sóc burro. És per dos, que sóc molt tonta, què he de fer? No, de moment no hem de fer res. El que hem de fer... a veure... ah, espera, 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 mira, si puges... cada llum d'aquestes... ah... vale. No estan, no les veig. Vale. Aquí, puja. Si la tens a davant. Sí, m'acabo de pirar. Què, què, què? T'has d'acostar en una i apretar-la, Ja, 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 sí, intentava com acostar-m'hi, però... veia. No estan. Has de pujar amb l'espai i baixar amb el control. Sí, ha mort, però que no el trobo, mira. En quina zona estan, tu? És que has pujat massa, xata. Has pujat un huevo i mig. M'estic avorrint, No, jo... és que no sé fer res, Molt bé. No, para de fer el retrà. Cansa ja aquest ocellot, Control, control, control. Ho pots fer-ho tot alhora, Tania. De doble i control. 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 Q. Molt bé. No! surt! La rúpia. Ara ja saps què has de fer, Quan? Quan? Què? Com? Disculpa? Sí. Ai, no. Preparada? 3, 2, 1... ara. 3, 2, 1... ara.
Perfecte. 3, 2, 1, ara. Això ho sents a mi? No vull tornar-ho a fer. 3, 2, 1, ara. 3, 2, 1, ara. Molt bé, ja li estàs pillant el truc a fer-ho a la primera. Ja, bueno, sí. No, aquesta merda no! Apreta el triangle, encara el quadrat, i prepara't per fer un shift quan jo t'ho digui. Vale, en... Ja! Merda. Tullet. Merda. M'he passat. Sí. Sorry. Sorry. Perdó. Ja. Vale. Molt bé. Som-hi. Vale. Momento láser. Tac. Salta. No ha sortit la F. No, perquè no t'has acostat. No veu nada, no veu banda. F, ara. Uf, dios. No està l'altre aquí? No, no, has d'anar en el lloc on he estat jo, a la plataforma blanca. Ah, aquí és on ens hem quedat. Xis. Com puc fer per no anar tan ràpid? Ai, per no... Ah, si estic aquí ja. Jo... Vale, ara ho has de fer tu o com? Jo et marco manualment, jugant amb el temps, un a un. No, Tània, escolta'm. Vale. Jo quan et digui, passaré a la rodona. Vale. 3, 2, 1, ja. Vale. Ara pots passar. I ara et diré en 3, 2, 1, ja. I ara hem d'anar cap aquí. Mira com moc el ratolí, mira com moc el ratolí, mira. No el mou gens. L'estic movent tota l'estona. No l'estàs movent gens. No sé. L'has de moure amb el làser tocant a la taula. Si el mous al revés, no. Làser. Làser tocant a la taula? El làser de la... Làser? De sota els ratolins tenen un làser, saps? Tinc làsers, ja. El que passa que si et penses que el làser va a sobre... Saxo Defenshise. I l'ocell? Ah, mira. Ara hem de fer el mateix. Anar a buscar les merdes aquestes. Explica'm què has fet, tirar merdes. On estan? On estàs tu? Puja amunt. Mou el ratolí i puja amunt, perquè no el mou gens. Tens 1000 punts marcats a la pantalla, n'has d'anar a buscar un. I apretar la E quan sigui. Vale, i ara caiem cap on? I ara has d'apuntar la bola aquesta que tira foc aquí, que on estic ets? Veient on jo. Ets? On ets? Mira la meva pantalla, em veus al cantó. Tania, tens la pantalla partida. No sí, però és la pantalla partida, però com vaig... Ah, cap allà. Veus? Clar, vull dir... Sí. T'has de girar? Has de girar el ratolí? Que sí, però ja estava girant, però que no sabia on era. I has d'apuntar allò... Era... Més control, no? Bueno. No, bueno... Aviam, apunta. Vale. Si apunta, ja t'hi apunta sol. I ara hi hem de tornar. Vale. Hosti, quin mareig. On ets? Però apunta i dispara tu mateixa. On ets? Però per què vols saber on sóc? Per apuntar al lloc. No m'has de... No sonyes. On és el lloc aquest busca-ho, que busca-ho, és aquí. Hosti, em costa molt. No tens per què buscar-me a mi. No, busco tu perquè sé que estàs allà. No, no hi estava. Estàs allà. És no tirar-te aquí, tia. Vale. Ah, mira, jo els puc fer pujar ara. Avança? Ah, sí.
I ara què? Bona pregunta. A veure si falta alguna cosa, no? A veure aquí dins hi ha alguna cosa? Jo crec que encara els hi devem haver de fer alguna cosa més amb els ocells. Sí, segur. Ah, amb els ocells? Potser apuntar la porta o així, no sé. Ah, mira, et deixa, no? No. Està l'altre ocell. No sé on l'has aparcat tu. On està el lloc aquest? Dios. Una altra cuenca, eh? El meu. Hi ha algú per aquí. Què és això? Estàs aquí? No. Aquest lloc? Hem d'anar aquí o no? No en tinc ni idea. M'he passat. Crec que aquí no hem de fer res, perquè aquí no hi ha res. Tot has vist que baixava, no? Aquí baixava. Sí, això pot fer... Si ho fem els dos a la vegada, potser n'hi ha a les dues bandes. Sí, n'hi ha a les dues bandes. Aviam, fem-ho. Vinga. 3, 2, 1, ja. 2, 1, ja. Es mou coses de la porta. Segueix fent-ho. Merda. Ara. Ara. Vale, he tingut una idea, jo. Nice. He pogut aplicar un mínim d'intel·ligència. I don't like that sound. Do we really have to follow them? Yes, we'll never get out of here. Yes, no, well. Fine. Ladies first. Oh, such a gentleman. I see. Oh, such a gentleman. Oh. Oh. Bye. See you. Chopala. See you later. May, May. Oh, fuck it. No, té molt mala pinta, això. Vale, què hem de fer? Menos mal que està guardant. Me! Me, do something! What? Me? You do something! I can't slow it down! No tinc idea, la veritat. Someone help! Vale. Cargando. No fotis. Què passa? Com? Que l'hem tornat a cagar. Que l'hem tornat a cagar. Bueno, que torna a començar. Ah, ja. Mort, ja. Però, espera. I si fem un moment una pausa? Bueno, quan ens tornin a matar fem una pausa. Pensem un moment. Ara corre directe cap a la paret i deixa-ho clar. Deixa-ho. Vale, i torna. I ara trasllada't. No, no l'has deixat. Ah, sí. Vale, i ara apreta la E, apreta la E, apreta la E, apreta la E. Gràcies. Ho vaig tornar a fer, eh? Ah, mira, aquí hi ha un passadís. Hi ha formigues. Deixa el clon. Deixa, a veure, espera. Vale. No, no, vine a l'E, vine a l'E. Igual el clon l'he deixat a una altra banda. No sé. Estem movent. Estem pujant, estem pujant. No entiendo, anda. Anda ya. Hosti. Vale. Bien, 2D. Ara s'avança amb la D, eh? Ja, mor, ja. Perquè ets més lenta que tu. Ho puc fer shift, aquí? No. Ho puc saltar? No. Oh, I don't like that thought.
Fins necessari aquest 2D, no? Sí, no? M'ha agradat. Què fas? Què què apretes? Què d'apretar? De doble. Altra vez, a l'altra banda. Ah, pues tu. Eso. Sí, no, no funciona. No, pues... Tu apreta B doble. Ah, vale. Perdona, era jo. Havia d'apretar la A. Vale. Uf, a mida que avanço es va obrint. Ja, ja. On te'ls veu, els keyholes? A terra, igual? Mira, aquí, sí, aquí. Sí, a cada cosa d'aquesta, saps? Joder, vale. Aquí són els keys. A veure, d'on els traiem? Bona pregunta. Ah, mira, mira, aquí hi ha uns rails. On ets, on ets? No sé, sí. Ai, vine. Vaig per l'altre. Vale. Ui! Molt bé, saltamontes. Hosti. No! Salta directament, no? Hola. Hola, bones. Ah, havia de saltar jo a tu, eh? Fantàstic. Hola. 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 Saltat la passa. Em fa por caure. No. No. Fucking drones. Ah, drones, no clones. Deixo clon. Em fa por caure. No en farem res. De les foscors en farem... no sé què... A casa meva és casa vostra. Perdó. Caigut. Espera. Ui. Posa el clon? No, posa el clon, posa el clon. Ara m'estic posant nerviosa. Com puc pujar aquí? Espera't un moment. Has de trobar la millor manera, no? Sí. Ara. Pues així. Ara. I ara què? Un altre clon o no? Sí, fes-lo per si de cas. No. A veure. Com està funcionant? Ah! Vale. Vale, espera. He de saltar? Ara hauràs de fer un doble salt, segurament. O un shift i tot. Vale. Ah. Ara espera't. Te l'has jugat una mica. Sí? Jo crec que sí. Jo n'he d'anar, ara. He de fer un clon o alguna cosa, o què? Sí, segurament hauràs de fer un clon. Bon. Aquí? Ah. Vale. No, has de saltar, jo crec. Normal. Endavant. Aquí? Ah, davant. Sí. Amb un xif, eh? Ullo! Dios. Si vols dir... Espera, no, no, no! No, espera, on vas, que... T'estic pujant, un moment. No m'estàs pujant, jo havia d'anar per la rampa aquesta, crec. Que no havies d'anar per la rampa aquesta. Vale. Tu creus que havies d'anar per la... Ah! Jo crec que he de pujar aquesta. És molt loco, no? Crec que aquesta rampa té una forma molt de fusta, eh?
Sí, vale, sí, sí. És lo, me l'has de posar una mica millor. Posa-me-la una mica millor. Bueno. No, no millor, més avall. Millor que això, no. Vale. Clar que, uf. Com he d'anar jo aquí? Pues has d'anar avançant així. Espera, és que no veig una merda. Estàs servint d'algú? Sí, sí. Wait, what? Passat. Vale, no avancis més. Perquè ara mateix no es mou més. Bona nit. Igual he de saltar, no? Igual... Ah, no. No. Prova d'anar cap a l'altra banda o no? Espera. Ja sé que no t'estàs veient, però intueix-te una mica. Però si no... Però estan fent... Algú? Igual he de fer un clon o algú? No. Sí, és que no ho tinc massa clar, eh? Tiraré una mica enrere, vale? Pots arribar a tornar a pujar a la plataforma? O no? No, mou el ratolí cap a l'altre. Vale, no pots. És un clon a la plataforma? No. Crec que deixo anar el rellotge a veure què passa, Tania. Miedo. Vale, deixa anar. No ha passat res. M'he tirat. Hola. Vale. Des d'aquí. I què faig? Espera't un moment. Gràcies. Torna't a tirar. Sí, perquè... És que m'has dit quan jo m'havia tirat, ja. No, però jo crec que efectivament s'ha de fer alguna cosa amb la rampa. Ah... Potser és aquí. És aquest. És aquesta. És aquesta banda. Wait a second, please. Sí que hauràs de saltar. Ara què? I hauràs d'agafar la clau. He de pujar per aquí o què? Dios, vale. I ara en la F, nice. He de saltar o alguna cosa? Jo entenc que he de tornar jo enrere. I allà estaràs tu. I on he de deixar la clau ara? No, ara hem de tornar baix. I ja l'hem de posar dins d'un dels... dels forats que hi havia. I la meva F? Salta. On sortia la F? Magnificat. Magnificat. Posa-la en aquesta. Ànima meva. Domino. Hem de fer això ara.